A les 7 de la tarda, el públic està ja assegut a les seves cadires. Les llums apunten només cap a l'escenari i allà estan els professors de l'Escola de Música de Valldoreix que ofereixen un concert a la Nau de Cultura. Tot a punt, però abans de començar, cal fer una cosa essencial, afinar els instruments. La segona part d'aquest concert l'ha protagonitzat un musical, West Side Story, pel·lícula dels Estats Units de l'any 1961, que té una banda sonora famosíssima composada per Leonard Bernstein. Una banda sonora, per cert, que va guanyar un Òscar en el seu temps a millor música i que avui, 50 anys després, han interpretat els professors de l'Escola de Música de Valldoreix en un concert organitzat pel mateix centre musical i que ha comptat amb la col·laboració de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix.